Diu que torna a la queta. Sí, però ara és així com en 3D, no? Em sembla, així com més en digital. Nosaltres som més d'antes, no?, d'aquesta. Sí, però bé, en el fons, mentre serveixi perquè la gent parli en català. Bon dia, Book Hunters, ja tornem a ser aquí per fer el resum de lectures del mes de març, perquè bé, ja estem al mes d'abril, mes de... una cosa que no direm, és com la paraula prohibida, perquè si la dius, no sé, s'acaba el món. Llavors, durant el mes d'abril passa una cosa que tothom sap, amb els llibres, que no direm, però bé, abans d'avançar esdeveniments, doncs farem el resum de lectures del mes anterior. Sí, i abans, com sempre, és l'hora dels anuncis, i és que, per exemple, aquest mes estem d'estrena, no? Tenim un format nou, que semblava que no podia ser, que tinguéssim un format nou, però sí, i és que hem obert un Substack, que és una eina que permet fer això que diuen newsletters, no, Laia? Sí, bé, la newsletter ve a ser un butlletí, que al final acaba sent que tu al teu correu electrònic, si t'hi subscrius, doncs reps allò que nosaltres haguem escrit. Aquest Substack ve d'herència del blog d'en Sergi, en Llibres i Punt, que ja tenia un sistema de subscripció per correu, en el qual doncs, la gent que volia rebre les ressenyes les rebia al correu. Tenies un sistema que no t'acabava de convèncer, i bé, doncs ara hi ha aquest auge de Substack i vam decidir adoptar-lo, però li traurem suc. I a part de fer servir el Substack per a les ressenyes de Llibres i Punt, doncs també servirà una mica de butlletí Book Hunter, de resum d'activitats vàries, d'Instagram, podcast, etc, YouTube, tot el que anem fent, i llavors si us hi subscriviu rebreu un mail amb aquest mena de resum per si no podeu estar al cas de tot, o si no us ve de gust estar al cas de tot, poder seleccionar allà directament. Clar, allà trobareu totes les coses que fem, i si alguna cosa us interessa ho podeu mirar, i si no, doncs allà es queda. Exacte. No? I una altra cosa, recordar com sempre que tenim una pàgina de l'Aixeta, que també els nostres vídeos es poden veure a la plataforma ClapClap, que és una plataforma de continguts exclusivament en català i que funciona per pagament, i bé, que si us voleu fer mecenes de Book Hunters o sou usuaris de Clap i ens feu claps allà, doncs ens podeu ajudar econòmicament perquè puguem millorar una mica doncs, tot això que fem. Anem als llibres ja del mes de març. Anem a la teca. Som uns quants. Laia, tu què vas llegir al març? Jo vaig llegir 3 llibres. L'Asami, el club de la Mitsuko, de Kishimazaki, que és el primer llibre d'una pentalogia. Un pianista en un celler, de Muriel Villanueva, publicat a Sembra Llibres. I Bons averanys de Terry Pratchett i Neil Gaiman en aquesta edició de Mai més llibres que van treure a finals del 2022. Jo vaig llegir un total de 9 llibres aquest mes de març, molts d'ells són molt curtets. Un ja l'ha ensenyat la Laia, que és aquest, el d'Asami, sí. d'Aki Shimasaki. I bé, això ho vaig llegir cap a final de mes perquè ja l'havia llegit abans, però vaig començar el mes amb aquest llibre que no sé si us deu sonar. Pot ser que us soni, si heu entrat a les xarxes socials els últims mesos alguna vegada, ni que sigui per casualitat, potser haureu vist gent llegint aquest llibre. Doncs bé, jo vaig llegir a principi de mes i després us en parlaré. Per si no ho llegiu, Demà i demà i demà, de la Gabriel Zevin, amb aquesta edició en català d'Edicions del Periscopi. Després vaig llegir 2 llibres consecutius, que és una mateixa història separada en 2. Aquesta, diria els títols, que són meravellosos. Pregària per als tímids com els arbres. Aquest és el segon, diguem, i el primer és Salm pels construïts en terres salvatges, de la Becky Chambers. Els 2 publicats, evidentment, per la mateixa editorial, Mai més, i és una història partida en 2, com dic. Una història molt curiosa, perquè a més està escrita en llenguatge no binari, una feinada de la traductora, que és l'Anna Llisterri, i és la meva primera experiència amb llibres que fan servir llenguatge no binari, no? És una mica complicat, però bé, curiós també, i crec que és una cosa que tindrà continuïtat en un futur, no? Vaig llegir també el primer llibre d'en Jordi Cussà, que ha reeditat recentment l'editorial Coma Negra, El cavalls salvatges. Així vaig seguint explorant la bibliografia d'aquest autor, que crec que ho fa molt bé, tot i que aquest déu-n'hi-do, perquè parla molt de drogues i és difícil de pair, però bé, ell escrivint, fantàstic. Després he llegit un altre cop Virginia Woolf, que m'agrada molt seguir explorant la seva bibliografia, amb aquesta edició de l'editorial L'Avens, d'aquest llibre Flash, una biografia, un llibre que perseguia fa temps i que he aprofitat que l'han reeditat recentment, perquè és un llibre que el tenim en català per aquesta editorial, però no es podia trobar enlloc, i bé, ja que l'han reeditat, doncs jo m'hi he llançat de cap. També, seguint això que diuen, recuperant també aquest llibre d'Aki Shimasaki, que hem llegit tots 2,
Del Març Asiàtic, no? Hi ha la iniciativa aquesta del Març Asiàtic de la booktuber Magrada Hostiernos. Doncs jo vaig voler llegir també el meu primer Khaled Hosseini, aquest 1000 sols esplèndids, que va publicar, bueno, és que tinc una edició de butxaca a mitges entre Amsterdam i de bolsillo, i bé, és un autor que explica històries molt dures, allà a l'Afganistan, us podeu imaginar, repressió brutal a tothom, però molt especialment a les dones, històries duríssimes, gent que ho passa molt, molt malament, però llibres que val molt la pena, perquè és una realitat que no la tenim molt propera, però que se't fica dins i et trenca el cor realment, però un autor que val la pena seguir. Després, canviant totalment de terç, vaig llegir un llibre infantil juvenil, així d'entre 9 i 11 anys, que és L'Ami i la biblioteca secreta, que va publicar l'editorial Takatuka. I bé, és un llibre infantil que vaig manllevar d'una petita prescriptora de 11 anys, que me'l va deixar, em va costar el meu, que me'l deixés. Una negociació dura. Que per ella ja em va dir que era un dels seus llibres preferits i suposo que per això no me'l volia deixar, però bé, segurament si jo tingués 11 anys ara mateix també estaria dient que aquest és un dels meus llibres preferits perquè realment val molt la pena. I vaig acabar el mes també estrenant un altre autor que n'havia sentit a parlar molt bé, que té autèntics fanàtics i que per cert va estar aquí a Barcelona fa ara molt poc, no el vam anar a veure, però sé que hi ha gent que coneixem i va anar i va quedar molt emocionada de conèixer-lo, que és en, a veure si ho diré bé, Herbrand Bakker, que ens van dir com es pronuncia, és un autor neerlandès i és aquest A dalt tot està tranquil, que dona la casualitat que va ser el primer llibre que va publicar l'editorial Rajberg, ara fa ja gairebé 11 anys, i que van fer aquesta reedició, que ja és la quarta edició, diguem, per celebrar el seu desè aniversari. I bé, doncs nosaltres que vam assistir a la festa del desè aniversari de Rajberg vam poder tenir aquest llibre i finalment m'he estrenat amb aquest autor. Llavors, vols que comenci jo? Jo vull que em parlis del demà aquest ja. Sí, perquè el hype s'ha de resoldre des del principi. Doncs no pensava parlar-ne, No m'ho crec. No m'ho crec, llavors tindríem 50 comentaris de «Ui, saber què t'ha semblat el demà. Bueno, no si tindríem comentaris perquè ja n'he parlat a tot arreu. Vaig fer-ne una ressenya superllarga al Matí Digital, en vam parlar a Instagram, he dit per activa i per passiva, que aquest llibre, el Demà i demà de Gabriel Zevin, que tenim la traducció d'Ernest Riera amb aquesta edició d'Edicions del Periscopi, tan acolorida, doncs compleix totes les expectatives que l'editorial mateix es va dedicar a posar-nos a tots des de ja fa mesos. Sí. Perquè aquest llibre no és que l'hagin tret ara en català i «Ai, mira, un llibre nou així, a veure què tal». No, és que, cosa que jo no havia vist mai, la mateixa editorial Periscopi anava fent bombo amb l'edició anglesa. Ho tindrem en català, tal qual. Estarà en català d'aquí a no sé quant de temps i tal, aquest llibre, tingueu-lo en compte perquè val molt la pena. Però en aquest cas, doncs, sembla que hi ha consens. I hi ha tant consens que aquest llibre, pobre, té moltes possibilitats d'arribar a moltes cases i que, bueno, a moltes cases o en aquesta mateixa i que quan la Laia llegeixi acaba dient, doncs no n'hi havia per tant. M'encanta la frase. S'ha d'entendre. Això és culpa del hype. Sí, tant de hype és d'això, però clar, jo me l'agafava també amb totes aquestes expectatives. A més, mira, us deixem per aquí l'entrevista que vam poder fer a l'Aniol Rafel de Periscopi, i ella, quan vam anar a la seu de Periscopi a parlar amb ell, ens va dir que aquest llibre havia passat tots els filtres de l'editorial, cada persona de l'editorial en tots els nivells, tant pel traductor com pel que maqueta, com per tothom de l'editorial, el anava llegint i a tothom li encantava. I clar, més expectativa. Tot era, clar, hi ha una pressió lectora que dius, i si no m'agrada, i si sóc jo el que no li agrada aquest llibre? Però bé, de moment, en aquest canal, fins que llegeixi la Laia, que jo crec que gravaré la seva frase, no n'hi ha per tant, i la posarem ja com a recurs. Fes-me un gif, sisplau. Com ens estem enrotllant. Però és que aquest llibre realment val molt la pena. Enganxa d'una manera, agrada d'una manera i se't fica dins d'una manera que és pràcticament inexplicable. Perquè més és un llibre que el seu, diguéssim, tret més distintiu és que parla de videojocs, parla d'una empresa de videojocs, com es va crear, com ha anat evolucionant, com van anar triomfant els seus videojocs, i parla força, no és allò a nivell tècnic, però parla força del procés d'edició i de producció de videojocs. Tot plegat parteix de... Sí, jo havia jugat a videojocs quan era jovenet, però fa molt temps que no m'hi dedico.
també hi ha un tema de referències aquí, diguéssim que l'autora és coetània meva i les referències que hi posa a mi m'interpel·len molt, i dius, clar, la llagrimeta, sempre quan et parla dels jocs que tu jugaves quan eres petit, però a part d'això, que em funciona a mi, però potser a una altra generació no li funciona, el que fa que aquest llibre sigui apte per totes les generacions possibles és perquè al final et parla de persones, no? I les persones principals d'aquest llibre són dos protagonistes, molt clarament, que són el Sam i la Sadie, que es coneixen de petits en un hospital, quan tenen 10 o 11 anys, els dos, i ell hi és perquè ha tingut un accident molt greu i diguéssim que al final acabarà afectat d'una cama, i ella hi és perquè la seva germana doncs, té un càncer i està allà doncs, fent-li companyia. Hi ha una sala de jocs per petits que estan a l'hospital, ells dos es coneixen allà jugant a videojocs. I hi ha una escena molt interessant, que és que arran de l'accident, doncs el Sam no havia parlat amb ningú, no estava allà, ell jugava molt als videojocs d'aquesta sala allà a l'hospital, però ell no parla amb ningú. I apareix la Sadie, el primer dia, ells es coneixen, es posen a jugar plegats i parlen perfectament. Ells dos interactuen i es fan amics aquell dia, si es pot dir que es fan amics. I clar, els metges d'allà, les infermeres, queden molt sorpresos perquè en Sam no havia parlat fins llavors. I bé, aquí, diguéssim que hi ha el gènesi d'una amistat que es perllongarà la tira d'anys i es genera una mena de relació d'amor-odi. En algun moment s'insinua que podrien arribar a ser parella, però no ho acaben de ser. Si se separen una mica per algun motiu, es necessiten i es busquen. Ells fan videojocs junts, saben que junts fan una sinergia que fa que els videojocs siguin millors, però també tenen les seves desavinences, perquè clar, és que al final són persones i t'està parlant d'amistat, i t'està parlant d'amor, i t'està parlant de compromís. També t'explica d'on venen, d'on han sortit ells, la seva família, quins condicionants han tingut. A més, té una altra cosa que és molt curiosa, que és un llibre americà, l'autora és americana, però ella ja és descendent, diguem, d'alguns països asiàtics, es barreja entre Japó i altres països d'Àsia, i allà, diguéssim, a la costa oest dels Estats Units, on hi ha molta barreja de gent que ve d'Àsia i tot això, i els protagonistes tenen trets asiàtics, diguem, ells són barreges entre japonesos, vietnamites, no sé si tenen, fins i tot, i són jueus, o alguns d'ells són jueus, una barreja molt estranya que ja aporta un plus, no són els típics protagonistes blancs de llibre yanqui i tal, i això a mi també em va fer certa gràcia perquè també condiciona molt la seva manera d'entendre les relacions, els videojocs que fan també, tot un conjunt de coses que fan que tu vagis entrant en el llibre i que fins i tot quan encara no saps molt bé què et vol explicar, ja no el pots deixar, ja estàs enganxadíssim. S'ha de destacar, sobretot, un tercer personatge, perquè en realitat són tres, i a tot arreu sentireu a parlar d'en Sam i la Sadie, o Sadie, com es digui, però hi ha en Marx també. En Marx és el company d'habitació d'en Sam quan estan a la universitat. I en Marx és una persona blanca d'aquesta, és una persona pura, és la viva encarnació de l'amistat. I ho fa tot per ells dos. I sense en Marx, en Sam i la Sadie no haurien arribat al lloc en el món dels videojocs ni al lloc a la vida, perquè ell és l'equilibri que necessiten per tirar endavant sempre. I és un personatge que t'estimes d'una manera increïble. De fet, els estimes a tots, i altres que surten també, els agafes molta estima, però aquests tres personatges especialment, sempre t'acabes fixant més en la relació que tenen els dos més protagonistes, i té gràcia perquè en un moment del joc, bueno, és que també el llibre és una mica com un joc, perquè els capítols a vegades estan explicats de manera diferent i sembla que siguin mons diferents d'un videojoc, al final, també és una de les gràcies, però tot i així, com estàs llegint, no tens la sensació que et parla de videojocs i tota l'estona de videojocs, que és una cosa que podia tirar enrere alguns lectors, no? Però en algun moment del llibre, en Marx reconeix d'ell mateix que és el que es diu un personatge no jugable. És a dir, en Sam i la Sadie juguen, ells són protagonistes del joc, diguéssim, a estones vas amb un, a estones vas amb l'altre, els fa servir en aquesta mena de joc que és aquest llibre, però Marx no, el Marx està allà i diguéssim que és un personatge de servei per als altres, fa la seva funció, però tu no el pots agafar per jugar a aquest joc que és aquest llibre. I ell mateix ho sap, i ho diu obertament,
també en Sam, que a vegades té males puces, li diu, i és una mica lleig, però ell ho assumeix i cap problema, perquè està muntat així, està muntat com un videojoc i hi ha alguns protagonistes, alguns personatges, alguns jugadors i altres que estan allà perquè calen per la història. I bé, podria parlar molta estona, estic parlant molta estona ja d'aquest llibre. Realment, feia molt de temps que no llegia un llibre que m'omplís a tants nivells. Jo li vaig posar 5 estrelles a aquest llibre, és molt estrany en mi que li doni la màxima puntuació, però és que et convenç moltíssim. I a més, que acompleixi les expectatives que t'han posat a sobre, no és tan fàcil, perquè és impossible un llibre que se n'ha fet tant de bombo que tu entres a Twitter, per exemple, i només fas que veure gent que està llegint aquell llibre. Com pot ser? Que estem també molt esbiaixats, nosaltres. Cert, perquè clar... El teu timeline de Twitter està molt esbiaixat. És veritat, jo vaig tenir la sort que el vaig llegir potser una mica abans que la majoria, però setmanes després... En català, per què? Bueno, en català, naturalment, en català. Setmanes després d'haver llegit jo el llibre, el meu timeline de Twitter, i Instagram també, però a Twitter especialment, és que només veia gent llegint aquell llibre i entusiasmadíssim amb aquest llibre. I això a mi moltes vegades em tira enrere, perquè tant d'entusiasme li acabo agafant mania. Per sort, el vaig llegir abans i no li agafaré mania, i a tothom que cregui que li pot agradar aquest llibre li recomanaré sens dubte, perquè... Idees per aquest dia al mes d'abril que no anomenarem. Home, si hi hagués justícia en aquest món, si no estigués ja cuinada si no l'enquesta estigués cuinada els llibres que més es vendran per aquest dia 23 d'abril, si no se sabés ja quins són els llibres que més es vendran, aquest llibre seria el número 1 per mi i hauria de ser-ho, perquè a més agradaria i potser generaria lectors. I bé, doncs, què més dir, no? Bueno, què més dir, per exemple, i acabo, de veritat que acabo, que alguna gent que l'hem llegit li hem trobat comparació amb el Gent normal de Sally Rooney, perquè aquests dos personatges són com gat i gos, també són com de classes socials diferents, tenen una manera de relacionar-se així una mica difícil a vegades, els hi costa, però com vaig dir també en alguna ressenya, són de la generació X, al final són de la meva generació, no són millennials, així que al final acaben parlant. Es parlen les coses i s'arreglen. No al final del llibre, dic que si tenen una disputa potser estan una estona emprenyats, però ho acaben arreglant. Tant de bo no li passi el que li ha passat a la Gent normal de Sally Rooney, que al final aquest llibre sí que ha anat de cap a baix. Ha anat de cap a caiguda, la gent que l'ha llegit molt, molt, molt influenciada. Sí. Tothom s'ha vingut al meu, no n'hi ha per tant. Si al final la Laia sempre té raó. Sí, és que sempre té raó. És així. En fi. Jo parlaré de Bons Averanys, de Terry Pratchett i Neil Gaiman. No sé si aquest llibre li cal molta presentació, perquè hi ha una sèrie que la veritat que han fet d'aquest llibre, que és xulíssima. El llibre va ser escrit l'any 1990 i la sèrie és boníssima i és graciosíssima, i la veritat és que si ja l'heu vista, doncs ja sabreu de què va, però el podeu gaudir igual, perquè jo ja havia vist la sèrie, ja l'havíem vist aquí, i jo l'he gaudit igual, el llibre també. Dic, el llibre sembla molt totxo, però en realitat no ho és tant. El llibre li va tocar ser imprès en la crisi que hi ha al paper que hi va haver en el món editorial, i sembla més gruixut del que realment és. Sembla que siguin 600 pàgines, però en realitat són 400 i poc, em sembla. Sí, 440, o sigui que en realitat no és tan totxo, però espanta una mica. L'edició és xulíssima, com totes aquestes que fa Mai Més. I bé, resumint molt, Bons Averanys tracta sobre un àngel i un dimoni que viuen a la Terra des de fa molts milers d'anys, que ells estan superbé vivint aquí, que l'àngel que representa, no, les coses que hauria de fer d'anar guiant cap al bé, i el dimoni, doncs, les coses que ha d'anar guiant cap al mal. Diguem-ne que ells han arribat a un equilibri de manera que ho fan sense que li passi res a la Terra, perquè no volen que li passi res a la Terra, perquè ells viuen superbé aquí. No sé, els encanta anar a restaurants a sopar sushi, al dimoni li encanta doncs, anar amb cotxe, vull dir, no? Conduir per carretera. Llavors són dos personatges que estan superadaptats a la Terra. El que passa és que està escrit que arribarà el dia en què l'anticrist naixerà a la Terra, i llavors s'iniciarà ja de manera inexorable, perquè està escrit i així ha de ser, que tindrà lloc l'Armagedon, que és la guerra final entre el cel i l'infern, i doncs que la Terra desapareixerà al final, no? Que petarà i que tot tornarà a començar. Ai, que bé. Això amb ells, òbviament, no els hi fa cap mena de gràcia, perquè això vol dir que la Terra peta i que, com diem, doncs amb ells els encanta estar aquí, no? Llavors, el dimoni, que és en Crowley,
doncs és l'encarregat, no, amb ell, com que qui ha de néixer és l'anticrist, doncs amb ell li encomanen que col·loqui l'anticrist en un lloc determinat perquè el criï una determinada família i el nen, quan tingui 11 anys, es desencadenarà l'Armagedon. Però diguem-ne que es lia una mica, no? Llavors, coses que havien de passar no passen, hi ha una mica allà unes coses que passen que no diré, i diguem-ne que resulta que li perden la pista a l'anticrist, i els que ells es pensen que és l'anticrist en realitat no ho és. I per tant, quan l'anticrist fa 11 anys, que a més l'anticrist es diu Adam, ideal, doncs quan arribi el moment li han perdut la pista, perquè diguem-ne que quina és la preocupació de que li han perdut la pista? Que ells el que volien era durant aquests 11 anys que el nen creixerà, anar-lo guiant una mica, anar-lo fent anar una mica per on ells volen. Adoctrinar-lo. Adoctrinar-lo a la seva manera perquè... Ai, vols dir que això de la fi del món ha de passar? Doncs no, no? Com que li perden la pista, diguem-ne que les coses s'han de desencadenar com haurien de ser. I fins aquí. I no diré res més, perquè l'haureu de llegir per saber què passa al final, si arriba a la fi del món, si no arriba, i el per què sí o el per què no. El llibre està escrit doncs, de manera molt graciosa. Terry Pratchett i Neil Gaiman són un combo doncs, molt divertit. Jo no he llegit res, només he llegit un llibre de Terry Pratchett i no he llegit res de Neil Gaiman perquè hi ha gent que m'ha preguntat si es distingia què havia escrit un i què havia escrit l'altre. Jo no, jo ni idea, vull dir, no ho he sabut diferenciar. Potser tu, quan ho llegeixis, ho sabràs diferenciar. No, inici, si m'ho permets, jo he llegit els dos per separat. Sí. No sé què tal van els dos junts. El que passa que a mi Neil Gaiman el vaig llegir després d'uns quants Pratchetts al llarg del temps i em va semblar que tenia un estil molt semblant, fins i tot d'humor, no? Humor britànic, així, bastant gamberro. Però quan ho vaig dir, els fans de Pratchett se'm van tirar al coll. Van dir, com compares Neil Gaiman amb Terry Pratchett? Bueno, clar, Terry Pratchett era cert, no? Van fer Sir de l'Imperi Britànic i tot, perquè realment és tota una institució, però Neil Gaiman jo crec que també és un geni de la fantasia. Jo he llegit i a mi jo no he sabut identificar, ui, aquest ha escrit això, i a més suposo que teniu una pila que al fons, al final, que descriu una mica, hi ha una carta d'en Terry Pratchett i una carta de Neil Gaiman, no? També descrivint una mica com va ser la creació d'aquest llibre. A mi m'ha agradat, he de dir que l'he agafat en una època en què no estic molt centrada, llavors hi ha molts personatges i jo no sé per què no vaig fer cas de la part inicial on ja et descrits tots els personatges. Que et fas una mica de spoiler dels personatges que sortiran? Sí, però tampoc passa res. I per tant, a davant els teniu tots. O sigui que si us comenceu a perdre, com em va passar a mi, podeu anar a l'inici i mirar-los. Perquè jo al final deia, ara aquest ja no sé qui és, i diguem-ne que hi ha diferents trames que totes acaben tenint sentit i s'acaben ajuntant. I tenir clars els personatges en aquest sentit està molt bé. Per tota la resta, una proposta molt divertida, que té molt d'humor, unes notes a pàgina llarguíssimes que no tenen cap mena de sentit, però que són divertides de llegir. Això sí que és marca de la casa de Pratchett. De Pratchett, sí. No sé si... I bé, doncs que ha guanyat el Premi Imperdible que dona el Biblionauta a millor llibre traduït l'any passat al català, així que, no sé, està d'enhorabona. Ernest Riera. També. Bé, dir que aquest premi, els premis Imperdible que es donen a obra traduïda i obra escrita originalment en català, que l'atorga el Biblionauta, ha canviat de format aquest any i és triat per un consell, diguem, de prescriptors, no de savis no, perquè un consell de prescriptors, diguem, que es dediquen a llegir literatura fantàstica, entre els quals ens van demanar participar, cosa que ens va sorprendre i ens va fer molt feliços també. I bé, doncs al final va acabar guanyant aquest, per davant del que jo havia triat, no diré quin, però molt contents també perquè l'editorial Mai Més, que és qui el publica, doncs s'ho mereix, i s'ho mereix tot, i bé, doncs amb més motiu per llegir-lo, perquè és recent premiat, no? I bé, per acabar, jo intentaré no enrotllar-me, no tant com abans, evidentment, i només una pinzellada, perquè ara, si jo hagués de ressenyar un segon llibre del mes, probablement triaria aquest, el Mil sols esplèndids, és el que hauria de triar. És un llibre molt profund, molt dramàtic i que donaré per parlar-ne molt, però he decidit parlar d'un altre llibre, que és aquest, L'Amy i la biblioteca secreta, d'Alan Gratz, publicat per Takatuka, i ara hauré de mirar qui el tradueix perquè no me'n recordo i no està a la coberta. Mal. Traducció de Roser Rimbaud, no me'n recordava.
I bé, és un llibre que, com ja he comentat abans, em va deixar una petita prescriptora de 11 anys, a qui li agraeixo molt que me l'hagi deixat, li tornaré en perfecte estat, això segur, i m'ha agradat molt, i és un llibre que és molt actual i que trobo que és força recomanable que la canalla d'aquesta edat, entre 9 i 11 anys, llegeixin, però també els pares, molt recomanable per pares de canalla d'aquesta edat. Per què? Perquè parla de censura, i és un tema superactual. Ja sabeu, Roald Dahl, Agatha Christie, hi ha editorials que es dediquen a reescriure clàssics de la literatura que han enamorat a la tira de generacions i que seguirien enamorant a la tira de generacions de lectors, llibres que han creat lectors. I ara, perquè ningú s'ofengui, els estan canviant cosetes i el llenguatge d'això. Està molt bé que tinguem en compte el llenguatge, està molt bé que sapiguem que la literatura i el pensament i la societat abans era d'una altra manera. I està bé que ho detectem en els llibres que llegim ara, però canviar-los realment, fins on arribarem canviant coses. Estem reescrivint la història de la literatura també. Doncs bé, en aquest llibre coneixem a l'Amy, que és una nena que té un llibre preferit, que és típic calces llargues, calces llargues, com ho han traduït aquí, i només el pot agafar cada 5 dies a la biblioteca. O sigui, quan el tornes, diguéssim que no li deixen agafar fins al cap de 5 dies. I ella li agrada tant que l'agafa sovint. I un cop han passat un període d'aquests de 5 dies, ella se'n va tan feliç a la biblioteca de la seva escola a agafar el llibre i resulta que no el troba al seu lloc habitual. I la bibliotecària li diu: no, és que el consell escolar ha decidit retirar-lo perquè no és apropiat per la canalla. I l'Amy diu: com pot ser? Com pot ser que no sigui? Però si m'encanta aquest llibre, m'enamora i és el meu preferit de sempre. I no és l'únic llibre que han retirat. Hi ha una llista de llibres que han retirat i bé, doncs l'Amy evidentment no li senta bé. L'Amy, que és una noia obedient, molt assenyada, que sempre es porta molt bé, doncs diguem que munta en còlera, d'alguna manera, no munta en còlera, però que decideix fer alguna cosa al respecte. I amb uns companys de classe acabaran fent una mena de biblioteca clandestina, aconseguint tots els llibres que han estat prohibits i fan que corrin per l'escola. I bé, doncs aquesta és la biblioteca secreta de l'Amy. Tot plegat doncs, ens interpel·la molt perquè són canalla que lluiten contra la censura i pel dret a llegir el que es vulgui i quan es vulgui, amb l'edat que es vulgui, perquè els llibres no són dolents i encara que un llibre t'estigui dient unes coses concretes no vol dir que qui el llegeix hagi de seguir aquesta doctrina, no? Tu el pots llegir, passar-t'ho bé, perquè és això, no? Volem que els nens aprenguin amb llibres que només siguin formatius. No, els nens també tenen dret a passar-s'ho bé amb les lectures i llegir coses gamberres i a riure i gaudir de la lectura, no? I en aquest llibre es defensa això, bàsicament, i els propis alumnes de l'escola lluitaran pel seu dret a llegir el que vulguin. I no només això, aquest llibre també doncs, ensenya que no has de tenir por a demanar el que vols, a lluitar pel que vols, encara que faci por, encara que et faci vergonya, t'hi has de tirar. També parla molt d'amistat, de la família, perquè l'Amy té una situació familiar que sempre ha vist que ha hagut de renunciar a moltes coses a favor dels altres, que no té el seu propi espai per poder llegir tranquil·la i que ningú la molesti. En aquest llibre sabrem que parlant doncs, es poden aconseguir aquelles coses que si estem calladets no aconseguirem mai. I bé, molts ensenyaments, però un llibre que tu passes molt bé. I jo m'he passat francament bé llegint-lo. Realment, la petita prescriptora tenia raó i trobo que si teniu canalla a l'abast d'aquestes edats, entre 9 i 11 anys, probablement si som més grans pensaran que és un llibre molt infantil i fins que compleixin els 40 passats com jo no tornaran a gaudir-ne, però també per aquells pares que sempre controlen molt el que llegeixen els seus fills, doncs potser prendran alguna lliçoneta amb aquest llibre, que és molt maco. Bueno, que depèn de com controlar una mica que llegeixen no està mal, no? Està bé, però no censurar. Censurar. Doncs bé, esperem que us hagin agradat les lectures que hem fet aquest mes de març. Al mes d'abril en vindran moltes més. Esperem que hagueu tret idees també pel dia D. Per tant, comenceu a espavilar, comenceu a pensar quins llibres us autoregalareu, quins llibres regalareu. I bé, doncs esperem nosaltres vocació de servei, donar idees i que vosaltres mateixos decidiu amb el que diem dels llibres si us fa goig o no. Si en teniu de pensats, ens ho podeu dir als comentaris. Si algun dels llibres que hem ensenyat però que no hem desenvolupat després us genera interès i voleu saber alguna cosa més, comentaris també, oberts com sempre, que ens feu like, que ens compartiu els vídeos, que us subscriviu al canal si encara no us heu subscrit, tot això ens ajuda molt, ja ho sabeu.
I què? Que llegeixi. Sí? Que el món s'acaba. Què és? T'ha quedat a mig de la cara.